Em sembla que estem vivint un moment en què la gent és conscient que tots els esforços són pocs per sortir-nos, per tirar endavant. És curiós com la crisi el que ha fet és portar molta més solidaritat amb allò que tenim, i realment el que tenim ja és nostre, que això encara no ens ho poden prendre el temps. Sant Joan de Déu és una marca que representa, que infon confiança, que infon uns valors als que la gent s'hi agafa, als que la gent hi confia, i venen a oferir doncs, això, el seu temps, la seva manera de fer. Moltes vegades la continuïtat de la seva professió, doncs, si jo em dedico a l'àmbit de la producció, a l'àmbit de la gestió de persones, puc continuar fent això per Sant Joan de Déu, aportant els meus valors professionals al que esteu fent en aquest moment.